La medicina translacional el que fa és traslladar les troballes de la recerca bàsica a la pràctica clínica per intentar respondre a problemes o problemàtiques de salut dels pacients i buscar solucions que tinguin un impacte real en aquests problemes de salut. L'àrea de recerca translacional de l'IDIVELL agrupa 5 programes de recerca, que al mateix temps agrupa fins a 25 grups de recerca multidisciplinar, precisament enfocats a portar les descobertes que fem en recerca bàsica fins a resoldre problemes reals de salut de la població. Dintre de l'àrea de medicina translacional hi ha diversos programes que adrecen malalties molt diverses. Dintre d'aquests programes voldria esmentar-ne 2, un que és el programa d'infeccions i trasplantament i un altre que és el programa de genètica, de gens i malaltia. Dintre del programa d'infeccions i trasplantament tenim 5 grans grups de recerca, 3 dels quals que es dediquen a la investigació relacionada amb el que són malalties infeccioses. Després tenim un programa de genètica, gens i malaltia. En aquest hi ha una recerca d'alt nivell en quant a el que és la utilització de tècniques de genòmica, proteòmica, metabolòmica, dirigida a trobar respostes a problemes clínics de malalties i es dirigeix a intentar millorar la prevenció, el diagnòstic i el tractament. Concretament hi ha programes on s'enfoquen a trobar solucions en patologies d'entorn més metabòlic, des de la diabetis, l'obesitat, com trastorns digestius relacionats, portant solucions, anem a dir, des del laboratori fins a la salut real dels nostres pacients. I especialment també en altres malalties més de caire inflamatori, com les respiratòries i també específicament la malaltia cardiovascular i molt concretament la malaltia crònica, tenim esforços perquè descobertes recents que tenim a nivell de mecanismes cel·lulars i moleculars acabin impactant realment en nous tractaments, en noves solucions que al final facin que la qualitat de vida dels nostres pacients sigui millor i visquin més temps.